Terrassa estudia amb la Generalitat la possibilitat d'habilitar aules d'infantil de 2 anys en escoles públiques de primària de la ciutat. D'aquesta manera es vol donar resposta a la gran demanda generada per la posada en marxa al setembre de la gratuïtat d'aquest nivell educatiu. En aquests moments hi ha el compromís d'estudiar-ho, eh? Diria que uns anys enrere la resposta hauria sigut que no, val? I ara, en canvi, doncs es veu bé, eh? Poder anar per aquesta via. Per tant, entenc que, bueno, el nostre és insistir, anar-hi anant, perquè jo crec que és una solució a les necessitats. Aquestes noves aules s'ubicarien en centres propers a les escoles bressol, amb edificis grans i que s'han quedat en una sola línia. Tindrien fins i tot una entrada separada i un espai de pati propi. Ara per ara, l'Ajuntament té com a mínim 2 possibilitats sobre la taula. El grup que hi anés allà d'infantil de 2 anys, posem pel cas, seria un grup de l'escola bressol amb el projecte pedagògic de l'escola bressol que fos la que tingués allà una estança o 2 més. Amb entrada separada, si cal, eh? Però no seria d'escola de primària que estés treballant ja infantil de 2 anys, no, no és aquest el model, sinó que seria l'escola bressol. Les escoles bressol públiques de la ciutat ja estan a la seva màxima capacitat i hi ha llista d'espera per a aquesta franja d'edat. 210 famílies als centres municipals i 39 a les de la Generalitat, amb dades de novembre passat. Aquest any tenim plena ocupació a les escoles bressol públiques, que feia anys que no teníem aquesta plena ocupació, eh? La pandèmia va fer baixar, a més, l'ocupació en el curs anterior, i ara ho tenim ple. És evident que tenim unes llistes d'espera que no havíem tingut en altres anys. Absolutament a totes les escoles bressol municipals hi ha llista d'espera. L'Ajuntament ja fa 2 anys que treballa amb la idea de crear aquestes aules per comptar amb més places, però també amb l'objectiu d'augmentar l'escolarització en la franja de 0 a 3 anys. Ara estem arribant a la proporció inversa, a un 60 escolaritzat i un 40 que no, però és evident que un 40% de criatures que encara no van a llar d'infants són moltes criatures, eh? El rendiment i els resultats i les oportunitats que tenen els nens i nenes que van a primària havent passat per escola bressol són molt diferents, i d'aquí el nostre interès, que els que no hi han passat. Tot i que seria desitjable, des de l'administració local veuen inviable aquesta possibilitat per al proper curs, ja que el treball conjunt entre Generalitat, Ajuntament, escoles bressol i escoles de primària tot just comença ara. La mesura es complementaria amb la futura construcció, no abans de 3 anys, de 2 escoles bressol previstes a Can Colomer i al sud de l'Avinguda de Barcelona. El pa, els ous, els llegums, la fruita i la verdura no tindran impost de valor afegit durant 6 mesos i l'oli d'oliva i la pasta el reduiran a la meitat, del 10 al 5%. Ho ha anunciat el president Pedro Sánchez. En primer lugar, lo que hacemos es rebajar durante 6 meses el IVA del 4% al 0% para todos los alimentos de primera necesidad, del 4% al 0% de rebaja del IVA y del 10% al 5% para el aceite y la pasta. Una altra ajuda és un xec únic de 200 euros per famílies pobres que el cobraran d'un cop. Pel que fa a l'habitatge i després d'una negociació amb Podem, fins a l'últim minut es prorroguen uns i es fixa un topall del 2% en d'altres. Extendemos también hasta el 31 de diciembre de 2023 el límite del 2% a la actualización anual de los contratos de alquiler e introducimos una prórroga de 6 meses para los alquileres que expiren antes del 30 de junio. En mobilitat es manté la gratuïtat de Rodalies, però es suprimeixen els 20 cèntims per litre de gasolina. Només en continuaran gaudint transportistes, pagesos i pescadors. Les mesures entren en vigor l'1 de gener i estaran vigents tot l'any 2023, un any d'eleccions municipals, algunes autonòmiques i generals. La SECOT fa un pas més en la promoció de la llengua catalana en el món de l'empresa i presenta Catacull, un servei d'acollida lingüística adreçat a tot el personal de les companyies, però sobretot a aquelles persones que tenen dificultats per comunicar-se en català. A nivell de l'empresa és difícil que pressupostos, comandes, factures,
el pla d'acollida, el pla de prevenció de riscos, tot això sigui en català. Llavors, tots aquests elements, si bé oralment, doncs sí que molt sovint són en català, tots aquests elements no és que hi vagin en contra, però ens hem acostumat que siguin en castellà. Llavors, des de SECOT el que mirem és doncs, de revertir aquesta situació. Inclou unes càpsules d'acollida lingüística, una guia per la formació de persones voluntàries per la llengua i un recull de recursos perquè el català tingui més recorregut dins de l'organització. Són materials per l'empresa, i l'empresa som totes les persones de l'empresa, no només les persones que estan al capdavant de l'empresa, sinó que són per tota l'empresa. En aquest cas específic del Catacull és sobretot per persones que estan iniciant-se en el català, perquè també hem vist doncs, l'arribada de moltes persones que no tenen el català com a llengua, doncs això ha fet modificar algun dels hàbits que hi havia dins de l'empresa. Llavors, el que mira de pal·liar aquest servei és això, doncs, que trobin el català com una llengua normal, la llengua del país. Les càpsules d'acollida que es poden trobar a YouTube aborden també temes com la història del català, el domini lingüístic i les institucions. A més d'aspectes de comunicació i gestió interna de l'empresa, l'atenció a clients i proveïdors, així com el codi de consum amb els drets i deures. Tal i com els plans d'acollida, doncs hi ha doncs, tots els recursos amb què compta l'empresa, on és el menjador de l'empresa, què s'ha de fer per formar-se, doncs que també hi hagués aquesta acollida en l'àmbit de llengua catalana. És a dir, incorporar el català com un element transversal d'acollida entre l'empresa. El nou servei de la patronal, Catacull, compta amb el suport de Política Lingüística de la Generalitat de Catalunya. Sí. Mira, es que el alcohol a mi quasi me deja sin nada. Aquest és el resum que en fa en Jaume de la seva addicció. Ara, quasi dos anys més tard de donar el primer pas i demanar ajuda al projecte Home, es troba en la darrera fase del procés, les sessions de col·loqui. Tot i acabar els seus tractaments, les persones que pateixen aquestes addiccions sempre han de tenir eines per evitar recaigudes. L'accessibilitat i la normalització del consum d'alcohol durant els àpats nadalencs resulta una prova més en el seu procés. T'has de donar compte de dir, jo amb aquesta celebració que fem avui, fins aquí ja en tinc prou perquè allò de més ja no m'interessa. És una feina constant que has après i que l'has de dur a terme en molts moments, perquè socialment l'alcohol està permès, que és una droga, com una altra, però està permès. Però això és una lluita que has de prendre i fer-la servir contínuament. Al projecte Home acudeixen cada any 1.500 persones que pateixen símptomes d'addicció. Mentre la meitat dels usuaris té problemes amb la cocaïna, gairebé el 40% en té amb l'abús de l'alcohol. Les terapeutes, però, alerten que molts usuaris pateixen poliaddicció. Per a molts d'ells, l'època nadalenca pot ocasionar recaigudes. Entenem que aquesta recaiguda o aquest consum serà un aprenentatge en el seu procés terapèutic. En el cas doncs, que una persona doncs, tingui una recaiguda i la seva actitud sigui la de minimitzar, doncs, bueno, aquí és, o no entendre la magnitud de la situació, és quan aquí sí que ens posem com els límits de dir, ei, vigila. Les terapeutes recomanen, per tal de minimitzar el risc de recaiguda, no centrar Nadal només en els àpats on podin haver ingestes abusives d'alcohol, sinó també fer d'altres activitats familiars on els pacients se sentin acompanyats. Tot per Terrassa ha avançat el cap d'any i ha celebrat una gran festa aquest dimarts amb militants, simpatitzants i amics per tancar el 2022 agraint la feina feta. Ha estat un acte que ha generat força expectació i fins i tot cues per accedir-hi. Volíem acabar l'any doncs, d'una manera a lo gran, no? I començar el 2023 amb molta força, amb molta empenta, retrobar-nos amb tota la gent que ens ha acompanyat durant aquests 4 anys. Els assistents han pogut recollir a l'entrada la seva bossa de cotilló per complir amb el ritual de la festa de cap d'any. Una celebració que dona el tret de sortida a un any electoral en el que Tot per Terrassa, encapçalat per Jordi Ballart, vol repetir els resultats aconseguits el 2019. És per això, no? Doncs per arrencar un any d'eleccions, un any de construir ciutat, un any de fer Terrassa, no? I jo crec que ho petarem, eh? O sigui... Tallers infantils per als més petits i copa de cava amb 12 carmes de xocolata en lloc de raïm per als adults. I molta música per acomiadar l'any i donar la benvinguda al 2023 amb màxim optimisme. A
El Terrassa Futbol Club ha tornat a la feina després de la breu aturada nadalenca. Els jugadors han tingut una setmana per desconnectar i recarregar piles per afrontar la segona meitat de la temporada. Ho farà en un nou escenari, l'Estadi Olímpic, que ja torna a ser operatiu per la pràctica del futbol. El Terrassa torna a casa, però necessitarà adaptar-se altre cop a un nou terreny de joc que medeix 105 metres de llargada per 68 d'amplada i és sensiblement més gran que el de Can Anglada. El balanç esportiu de l'exili forçós, però, és prou bo. Dels 25 partits disputats, ha guanyat 15, ha empatat 6 i només n'ha perdut 4. El tècnic Jordi López disposarà de dues setmanes per acostumar els jugadors al nou camp i preparar-los per una tornada a la competició exigent. El 8 de gener visiten el camp del segon classificat, l'Espanyol B, i la restrena oficial a l'Olímpic serà el 15 de gener contra el líder, el Terol. Aquests dies segur que hi haurà feina a la gespa. Veurem si també n'hi haurà els despatxos durant la finestra del mercat d'hivern. No es descarten noves incorporacions ni tampoc baixes. El prestigiós grup Capella Polifònica de Girona ha ofert aquest dimarts un concert a la Seu d'Ègara sota la direcció de Martí Ferrer i Bosch. Ha estat en el marc del primer Festival Internacional de Cant Coral Ciutat de Terrassa que se celebra fins al 30 de desembre. La formació ha ofert un recull del cant de la Sibila i altres obres de la polifonia coral més actual d'autoria catalana. De fet, l'any passat, en el marc del seu concert de Nadal, la Polifònica de Girona va recuperar el cant de la Sibila segons es cantava a la Catedral de Girona fins que al segle XVI es va prohibir. Aquest cant gregorià és un ritu pagà i un drama litúrgic que pronostica l'arribada del Messies i la fi del món. Declarat Patrimoni Cultural Immaterial de la Humanitat per la UNESCO el 2010, només es va conservar intacte a Mallorca i a l'Alguer. La Capella Polifònica de Girona la va fundar als anys 50 el mestre Josep Viader dins de l'Associació Música de Girona. Ha actuat a nivell nacional i internacional i col·laborat amb directors de renom. El seu extens repertori comprèn des del cant gregorià fins a la música contemporània. El 2019 va rebre el Premi Ansel Clavé en la categoria de Millor Programa de Música Coral Catalana. Organitzat per la Federació Terrassa Ciutat Coral, el primer Festival Internacional de Cant Coral Ciutat de Terrassa oferirà encara tres concerts més aquesta setmana.